Avícola Ballester posa en qüestió la veracitat de les imatges de gallines mortes dins síquies fetes públiques ahir per part dels veïnats de la granja de Llucmajor. L'empresa afirma que no es pot identificar el lloc, però els veïnats afirmen que varen ser enregistrades el passat mes d'abril amb geolocalitzador. Diuen també que les han fetes públiques ara davant del que consideren inacció de les administracions. Per la seva part, la Conselleria d'Agricultura i Medi Natural diu que en el seu moment ja es va obrir un expedient i que ara és la justícia la que ha d'actuar. De la seva banda, l'Ajuntament de Llucmajor també diu que està a l'espera de les decisions judicials. Els veïnats, però, ho critiquen. Aquí tenemos una realidad, una granja que está funcionando sin los permisos pertinentes. Y eso es una realidad el día de hoy. Y que ninguna administración está haciendo nada con esto. Este vídeo lo tiene la concejala de Medio Ambiente del Ayuntamiento de Llucmajor. Esto está en las consellerías pertinentes, está en Fiscalía, lo tiene el Seprona. ¿Quién más lo tiene que tener para que actúen?